Continuem amb el tema dels viatges a Europa. En aquests darrers anys, a través de Culturàlia, hem introduït totes les diferents destinacions perquè poguessin tenir un atansament i un coneixement profund de les nostres pròpies cultures d'Europa. Per això ja hem començat a fer els viatges amb el professor Carles Buenacasa dels països eslaus, en aquest cas a Bulgària, també tot l'àmbit greco-llatí, evidentment. I l'any passat ja vam començar a encetar una mica el tema del món celta. I aquest any, evidentment, tal com he presentat a primera hora, introduïm ja el món germànic fent aquesta ruta a través de l'Alemanya medieval. I, evidentment, aquí, en el tema del món celta, així com l'any passat vam fer, en aquest cas, la màgica Escòcia, i ens vam atansar fins al llac Ness. En aquest viatge que farem a la Bretanya francesa ens atansarem també a un dels espais més interessants del món druídic, com és el món dels megalits a Karnak. Del tema de la Bretanya francesa direm que aquesta vegada fem una petita introducció, perquè el viatge serà més curt. L'hem plantejat fer-ho pel pont de la Mercè. Com que coincidia que el dia 27 hi haurà les eleccions, al final l'hem avançat, perquè no volem restar possibilitats que tothom pugui anar a les eleccions. I llavors ho teníem programat del 23 al 27, ho farem al revés. Sortirem el dia 20 i el dia de la Mercè, per tant, el dia de la Mercè ja arribarem aquí a Barcelona, serà del 20 al 24. Del món de la Bretanya francesa, el primer de tot coneixerem la seva capital, que és Rennes. Rennes ja és un nom pròpiament celta, ve de l'antiga tribus dels redones, és una ciutat cosmopolita, una ciutat activa, comercial i també a nivell històric encara conserva tot el seu casc antic amb la seva catedral de Saint-Pierre i el famós riu de la Rance, que és el que la travessa. Aquest primer dia farem una introducció de tota la temàtica de la Bretanya, que és un país veritablement extensíssim, per això en 5 dies no la podrem fer tota. Si veiem que aquesta destinació agrada de cara a un futur, doncs ens arribarem ben bé fins al final del Finisterre, que és a la ciutat de Brest. Això necessitaríem mínim per fer un circuit complet uns 8 dies. Per això ara de moment farem un atansament i farem les parts que estan més a prop de Rennes, serà la costa nord, que és la costa d'Armor, i la costa sud, que és la de Morbihan. I cap a la costa nord trobem aquesta ciutat històrica que és Saint-Malo. Saint-Malo amb la seva catedral de Saint-Vincent, el famós port marítim i sobretot aquestes immenses muralles d'aquesta fantàstica ciutat corsària que a través dels seus viatges atlàntics són els que van descobrir en aquest cas el Canadà. Per això la influència francesa del Quebec ve a través d'aquests descobriments que es van fer a través d'aquests antics corsaris de Saint-Malo. Una altra destinació que visitarem serà també la ciutat de Dinan. La veritat és que cada racó de la Bretanya francesa, jo suposo que algun de vostès potser ja hauran estat, si la immensa majoria no n'he anat mai. La veritat és que les petites viles rurals que hi ha, tant sigui a la costa nord com a la costa sud, et captiven i t'atrapen pels seus monuments i sobretot pels seus paisatges, perquè és un joc absolut entre la geografia, el mar, tots els paisatges que trobem, tots els seus monuments. I aquesta Dinan, per exemple, és una de les ciutats històriques més importants, on aquí tenim l'església de Saint-Malo, veurem la basílica de Saint-Sauveur, tenim la torre de l'última gran duquesa, en aquest cas de Bretanya, que fou la famosa duquesa Anna, veurem les muralles, els jardins anglesos, etc. I llavors és una mica retrotreure'ns a l'època medieval, on aquests cascs antics estan molt ben conservats, les seves famoses cases bretones les podem veure encara in situ, per tant disfrutarem d'aquest paisatge i dels seus grans monuments. I un dels altres punts que nosaltres ja des de Culturàlia fa més de 10 anys, perquè és una destinació, ja són 15 anys, que vam encetar ja fa 15 anys i que ningú hi anava, perquè tothom anava a Saint-Malo, a la
potser es desplaçaven en aquest cas a Karnak i evidentment al Mont Saint-Michel, que també visitarem, i tothom obviava sempre l'interior del país. I en el centre del país hi trobem un bosc veritablement excepcional, que és Brocellàndia. I a més aquest bosc, la seva paraula ja ho diu tot. El nom antic de Brocellàndia, en llengua antiga celta, seria Brecelian. I Brecelian veritablement porta un pes veritablement absolut, perquè Brecelian vol dir el bosc del poder druídic. Si volem entendre qui eren els druides dins del món celta, la seva essència, aquests antics sacerdots que dominaven la natura, que la coneixien a fons, aquí a Brocellàndia ens trobarem enfront amb la natura, tal com és. Han passat els segles, han passat els anys, però els misteris encara hi són. I en aquest viatge jo procuraré desenrotllar tots aquests misteris i tots aquests enigmes que s'amaguen dins del món celta. Bé, doncs aquí veurem l'abadia de Pempom. Aquí em vaig equivocar, vaig ficar Sant Meló, però és Pempom. I coneixerem petits castellets com aquest de la figura del centre, que és el castell de Pompert, i diferents jaciments arqueològics i diferents llocs com la tomba del Marc Merlí, el solar de Viviana, la fontana de Vaperon, de Varenton, etc. I si ens agrada tot el tema de les llegendes arturianes, no solament el tema del misteri dels druides, aquest és l'espai per poder-ho conèixer a fons i desentranyar els seus misteris. Altra visita espectacular que farem, evidentment, en aquest cas aquí ja ho diu tot, no? És el Mont Saint-Michel. Encara que administrativament avui en dia pertanyi a la Normandia, de fet el Mont Saint-Michel fa frontera entre la Bretanya i Normandia. Sempre ha estat un lloc antic de culte, en aquest cas d'un celta, que pertanyia evidentment a l'antiga cultura celta. Perquè de fet l'abadia del Mont Saint-Michel és com una mena de barca a l'inversa i una mena com de tomba secreta. És com una mena de tomba secreta perquè el mateix nom de la muntanyeta, que està aïllada en aquest cas dintre del mar, quan les marees pugen pràcticament la deixen aïllada, és el nom del Mont Tumba. I tot el que comporta un tema del món Tumba vol dir una connexió amb el més enllà, en els misteris del més enllà. I l'abadia Sant Michel, tal com podem veure, és espectacular. És una de les meravelles del món. Si en diuen que n'hi ha 7, l'abadia Sant Michel seria la 8ª. I els poetes la defineixen com la gran abadia suspesa entre el cel i la terra. I després ja, com a punt també interessantíssim, seria, evidentment, imbuir-nos en tot aquest món misteriós dels grans megalits del Morbihan. Aquí visitarem, tenim la figura de dalt, que és, diguem, les restes arqueològiques de Loch Mariaquer, un dels punts més enigmàtics. Ja estem aquí a la foto, diguem, no s'arriba a veure, però totes aquestes immens megalits, totes aquestes grans pedres, totes estan treballades en representacions, en aquest cas enigmàtiques, esquemàtiques, evidentment, no de gran relleu, i després, evidentment, en aquest cas, veurem aquest gran menhir, el trencat a Loch Mariaquer, el túmul d'Er Gran i la gran taula dels marxants, per després passar directament a Karnak. I a Karnak sí que allò és la màxima explosió, dels grans megalits que ens trobem a tota Europa. Són més de 4.000 megalits. Tindrem temps suficients per passejar, entendre què és el que s'amaga, les corrents energètiques que ja s'han estudiat i es coneixen, que diguem que canalitzen tots aquests grans megalits. Per tant, aquí, en aquest viatge, tot just aquí a la Bretanya francesa, serà un compendi, en aquest cas, entre totes les antigues cultures celtes, els misteris del món druídic i aquest gran misteri, en aquest cas, de les grans restes megalítiques que ens faran atençar a un món màgic. Per això la titulem La Bretanya francesa màgica. Doncs moltes gràcies.